Tenim una proposta molt bona, queden quatre coses per tancar, és imprescindible que abans de que acabi aquesta legislatura hagin resolgut les al·legacions, perquè al final l'urbanisme és on estan les dotacions, on estan les escoles, on estan les centres de salut, són com estan les carrers, com són les carrers, si estan pensant per als cotxes o estan pensant per a les persones, és on estan les zones verdes. En el tema de com fem la mobilitat, la ciutat sostenible, hem fet moltíssima inversió i hem ficat moltíssims recursos. Hem passat d'un carril bici en l'Avinguda del Mar que acaba en una jardinera a un carril bici en l'Avinguda del Mar que connecta fins a Oropesa. I això és bàsicament perquè nosaltres hem tingut en compte una altra forma de mobilitat. Els recursos que hem ficat, que són moltíssims i que ha sigut un esforç econòmic molt gran, han permès aquest increment de més d'un milió i mig de viatgers en el transport públic. I evidentment també quan parlem de ciutat sostenible és que pensem en el medi ambient, no? Jo crec que els nostres esforços per a evitar la contaminació de l'aqüífer de Castelló i la construcció del col·lector de Borriol, que no ens equivoquem, segurament és la inversió més gran que es farà des de fora de l'Ajuntament en el terme municipal. El nostre esforç per a que en el Pla General permetire l'ampliació del Parc Natural del Desert de les Palmes